Perquè els habitants de la Serra d'Espadà no solament tenen la gran sort de viure en un paratge natural emblemàtic i fantàstic, sinó que, a més, li treuen rendiment econòmic, com diuen. Una gran part de l'economia de la zona està en els seus productes naturals i tradicionals. L'aigua, el suro i la mel en són els pilars bàsics. Ho veiem anunciant quan arribem a Eslida, però perfectament podem dir el mateix de la resta dels pobles. Avui veurem on està el secret d'este negoci sostenible i de qualitat. Anem a començar fent el recorregut per l'aigua, que està molt bona sola o també amb ampolletes, ja que és la matèria primera d'una de les millors gaseoses del món. Que existeixen, vamos. El Parc Natural de la Serra d'Espadà és el segon més extens de la Comunitat Valenciana. La seva riquesa en recursos naturals és ben coneguda. I precisament de la natura trauen els seus pilars econòmics als que fa referència este curiós cartell: aigua, suro i mel. Anirem per parts. Agüita fresca. L'aigua és un dels recursos més valuosos de la Serra d'Espadà. No hi ha poble d'este parc que no tinga un bon grapat de brolladors i fonts, i algunes s'aprofiten per a la comercialització d'aigua mineral. De fet, Xóvar i Azuévar compten amb plantes embotelladores d'aigua. Potser la puresa de l'aigua de la Serra d'Espadà siga un dels secrets de la que possiblement és la millor llimonada del món, la de Sueras. El secret, Vicent, és l'aigua d'ací de la serra? Pues l'aigua és el secret bàsic de la llimonada, però també el xarop que te porta perquè el tastes. Que bé, quin privilegi, o sea, el concentrat, no?, de llima. Que bo! Cítric i molt dolcet. Sense una caloria, perquè ho fem en sacarina, li dones un tant % de xarop a l'aigua. Y entonces cuando enchufes esta máquina a amplir, esta li empuje y agarre el oxígeno, el xarop i l'aigua i ho tira tot mesclat. I ahí és, dins de la botella, tot mesclat. I molt important, estem veient les botelles de tota la vida que damunt les recicleu. Sí. Així n'hi ha botella que tindrà, no sé, 50 anys, tranquil·lament. I en esta imatge tan autèntica dels bufadors, tancant i precinte de garantia, acaba el procés, no? Així ja s'acaba el procés. D'ací hi ha la caixa, hi ha els distribuïdors a repartir a tota la província de Castelló, que tenim pràcticament en tots els pobles de la província de Castelló, restaurants, hotels... Esta imatge, que és quasi de museu, resumís un poc una època dorada de la llimonada, no? Home, claro, és que farà 40 o 50 anys en la província de Castelló igual n'hi haurien un centenar de fàbriques de llimonades. Cadascuna al gust dels consumidors locals, no?, de cada comarca. Correcte. I què passa? Per què s'afona aquesta indústria? Les grans superfícies mos han absorbit i en quedem... Les multinacionals de cola, no? De cola mos han... afonar. Aleshores, per què vosaltres vos resistiu? Sou uns romàntics o...? Som uns bohemios i no mos agrada... És la fàbrica de tota la vida del poble i no volem que se perga. Escolta, m'ha dit un pardalet que encara repartiu pels pobles com fa un segle. Sí, repartim casa per casa. Me ho ensenyes? Bonet. Vinga, va, anem allà. O sigui que així, al poble, la gent deixa les botelles ja buides, no? Buides al carrer i nosaltres les veiem i passem i les canviem. O sigui que això no ha canviat en el pas de les dècades. No ha canviat. Fes, tu, jo no te talle la marxa, o sigui que és un poc com en l'antic Londres, no?, en el tema de la llet. Passa el repartidor i la gent... Hala, ja tenim llimona per a una setmana. Segurament els passarà com a mi, que no poden pensar en llimonar sense pensar en destapar una botella de vi. I de què estan fets ixos taps? De suro. D'ací uns minutets els mostrarem la curiosa elaboració dels taps de suro i tastarem una mel 100% artesanal.